llibre que a mi m'ha impactat molt, que fa un any vaig llegir a la portada... Francisco Villar, psicòleg clínic, va fer una xerrada sobre el seu llibre Com les pantalles devoren els nostres fills, el cinema Esbarjo, a càrrec dels 3 instituts i les 5 escoles de Cardedeu. Bueno, perquè la via de negoci, o sigui, és la matèria primerenca amb la que treballen les tecnològiques, o sigui, la petrolera Vestro Petroli, la tabacalera Ventabac, i les tecnològiques el que fan és això, acumular vida de la gent. Llavors aquesta extracció es la fan a través de les pantalles, no tenen una altra eina, és la part física d'extreure el nostre temps, que és el que ell comercialitza. A part amb la nostra informació, però la seva eina, o sigui, la seva traducció és els dispositius a les pantalles. Francisco Villar ens explica que vivim en una època realment inquietant, caracteritzada per una profunda confusió i desorientació. En aquest llibre reflexiona sobre l'impacte negatiu de la digitalització en els infants i adolescents, ja que afecta no només en el seu neurodesenvolupament, sinó també a les seves habilitats socials, emocionals i relacionals. Com a resultat, els adolescents no tenen empatia, reflexió, control dels impulsos, tenen una baixa tolerància a la frustració i són insensibles a la violència i al dolor dels altres, però també tenen més probabilitat de convertir-se en víctimes i d'infligir-se la violència. Bueno, s'afecten per dues vies, bàsicament. La primera és perquè és competitiu amb les coses que nodreixen el seu desenvolupament i la segona, tot l'excés aquest de ciberassetjament, tots aquests problemes afegits, no? De lo que té a veure amb el porno, amb l'exposició en continguts no apropiats per ells. Divendres 23 a les 6 de la tarda a l'Institut Pla Marcell es va fer un col·loqui postxerrada per poder parlar de tot el que va dir Francisco Villa a la xerrada de com les pantalles devoren els nostres fills.